Benicull, Polinyà, Corbera i Llaurí es queden sense autobús escolar per anar a l'IES d'Albalat. Bueno, nosaltres, una manera de captar alumnes, quan fa 11 anys se va fer l'Institut IES Sucro d'Albalat, pues, va ser el que el desplaçament fora gratuït des de primer de secundària fins que els alumnes que volgueren cursar primer i segon de batxiller ho tingueren tots els cursos ho tingueren de manera gratuïta el transport. Han estat lluitant molt per a poder dispondre del transport a l'institut de forma gratuïta. Aquests acords se van fer quan se va fer el centre, són acords verbals que se van fer, entonces, avui, com eren acords verbals, hem buscat aquests acords i no el centre va prescrit en ningú puesto, el que passa és que de colp i volta aquests acords se trenquen i no deixen pujar els xiquets de batxiller als autobusos. Els alcaldes afectats demanaren ajuda a Conselleria d'Educació, però segons Giner no hi havia cap intenció de negoci. Que en aquest moment els alcaldes afectats, Llaurí, Corbera, Polinyà i Benicull, demanem una cita en seguida urgent en el subdirector territorial del PROP d'Educació, de Conselleria d'Educació, per a traslladar el nostre malestar i que ens facilitarà alguna solució al problema que estàvem tenint. El recibiment, la veritat, és que va ser deplorable, va ser patètic. La resposta que els donaren és que no ho veien viable econòmicament. Ells enfoquen en que no n'hi ha diners, no n'hi ha prou diners per a mantenir aquestes línies. Nosaltres vam recalcar, això sí que ho recalcarem, la resta d'alcaldes, que educació mai té que considerar-se una despesa, sinó una inversió. Els criteris que han aplicat són els de proximitat. Una altra cosa és que haver segut de dir, bueno, pues, batxiller no puja ningú, ho entendria. N'hi ha pobles que sí que es deixen pujar, pobles que no. Després també, clar, ells han aplicat els criteris de proximitat. Jo també ho entenc, en aquest cas ho entenc perfectament, que si algú té que pujar de batxiller perquè sí que té cabuda en els autobusos, que siguin els de Corbera i que siguin els de Llaurí. Una de les possibles solucions que els donaren és que els alumnes vagin a peu d'una població a l'altra. Els alumnes de Benicull com van a l'institut? L'home tan tranquil·lament me va contestar que a peu. Jo dic, perdona, no saps el que acabes de dir. Jo dic, com van anar a peu els alumnes de Benicull? Des de Benicull, 2,5 km al Albalat, per una CV, que és la 507, sense cap parcent, i aixuant-se d'aquesta manera, i després cruzar la 505. A les 7:15 del matí, deurien deixar de Benicull. A les 7:15 del matí és de nit, però completament de nit en hivern. Una solució d'allò més perillosa. És hora punta de que tot el món se'n va a treballar. Per tant, en una carretera sense arcens, sense cap via peatonal, on els alumnes totes les dies, s'aixuarien la vida. Des de Benicull, Polinyà, Corbera i Llaurí conviden a qui correspon a que acudisquen a fer ells el recorregut i després que decidisquen. Jo el convido des d'ací a que vinga a fer ell i se trajecte a peu. I després que puga valorar a veure si aquests xiquets estan capacitats o no estan capacitats per a fer-ho, però primer que ho conega de primera mà. Un camí perillós en el que eixirien de nit jugant-se la vida i en juny tornarien a migdia en plens 30 graus.